Dolça sucre com la mel, que m'enlaires cap al cel. Aquest pastís, aquest anís, menja tal si és que estàs trist. De la canya el meu plat, ben finet i triturat, entre els grans, suca i el dit i gaudeix com s'ha endolcit. Ben cremada ja és la canya, és una crema catalana, aigua i sucre molt cremada, caramel per la gana. Disfruta molt del moment, no n'abusis que la ment és traïda pel plaer, però sempre és bo saber veure els somnis dolçament.